crec que aquesta jornada ens servirà per reflexionar també una miqueta, per donar valor a un producte com aquest que tenim, i no només el producte, sinó també, jo crec que tots vosaltres que us en doneu compte d'allò que teniu i allò que feu, que moltes vegades un des de casa seva, des de dintre, a vegades no ho veu, lo important, la importància de la feina que està fent pel territori, per la gent i per tots plegats. Voldríem començar aquesta presentació, sisplau, amb la Cristina Massot, que és secretària general del Departament d'Agricultura, Ramaderia, Pesca i Alimentació. Gràcies, Pep. Bé, en primer lloc, moltíssimes gràcies per convidar-nos. Hem pujat aquí representació del departament des de Barcelona. Tenim avui a la Rosa Altisent, crec que us els he presentat a gairebé tothom, però que sapigueu que tenim nova directora general d'Agricultura i Ramaderia i ens fa molta il·lusió estar aquí a totes dues. També jo seré breu perquè jo entenc que l'important i l'interessant ve després, però sí que no volíem deixar d'adreçar-vos unes paraules. I en primer lloc el que volem donar-vos és les gràcies per tota la feina que feu el dia a dia, per ser part del territori, com ha dit en Pep, i estimar-lo quasi diria radicalment, perquè malgrat totes les circumstàncies climàtiques i l'obligació de conviure amb moltes altres activitats que no sempre us fan la feina fàcil, doncs vosaltres continueu treballant i creient en el vostre projecte. També us dono les gràcies per mantenir la il·lusió en el dia a dia i tirar endavant i mantenir la raça de cavall, el cavall pirinenc, a les muntanyes de tots. Tenim aquesta raça present a 7 comarques catalanes. Jo crec que això és un assoliment molt important. Hem vist créixer el projecte i això és gràcies a totes i tots vosaltres que us ho creieu cada dia i porteu molts anys treballant. En segon lloc, voldria felicitar-vos per tot el camí fet, que ja podem dir que no és un camí curt. Jo ja estava al departament quan començava a sonar tot aquest soroll de la raça i va ser el 2008 que es va enviar l'informe al Ministeri per reconèixer la raça com a raça autòctona i del 2008 aquí ja ha plogut molt, tot i que últimament no gaire, excepte els darrers dies. Però bé, felicitats per això, felicitats també com us deia, per ser presents a gran part del Pirineu i per defensar la carn de cavall com a una alternativa absolutament vàlida, tant a nivell productiu com a nivell alimentari. L'IRTA com a organisme de referència us avala, i no només l'IRTA, però crec que és molt important les conclusions que va sortir de l'informe que va fer l'IRTA, amb totes les característiques que jo crec que heu de protegir, heu de visibilitzar i us ha de donar prestigi com a producte i, com deia, com a alternativa alimentària. I això us ho heu de creure, jo crec que vosaltres us ho heu de creure, però el tema és que tothom també s'ho ha de creure i ho ha d'interioritzar, i crec que aquí tenim, i aquí nosaltres com a departament tenim una feina conjunta amb vosaltres que ja hem anat fent, però crec que encara hem de fer més, i ara faré referència a aquest tema al final de tot. També felicitar-vos per tots els projectes que heu anat tirant endavant aquests anys i especialment pel que presenteu avui, aquest segell que al final el que fa és garantir al consumidor, i una mica en línia amb el que deia abans, la puresa i la qualitat del producte que esteu fent, que té a darrere un esforç, però a més unes característiques d'arrelament al territori que crec que s'han de prestigiar molt més del que està, i hem de poder fer front a aquest tipus de segells de qualitat, a totes aquelles veus, a totes aquelles opinions moltes vegades mal informades del que suposa la carn de cavall i de tot allò que l'impacte que té a nivell territorial i a nivell social, diria, en tot el territori de Catalunya. I crec que tot això ho hem de fer junts, i doncs això, felicitats per tirar endavant un projecte més. Tirar endavant projectes no és fàcil. A la Generalitat sabem que no som els que precisament posem les coses fàcils, i ara també us faré referència a aquest tema. I bé, jo crec que en aquest sentit esteu encertant el camí, perquè apostar per la diferenciació i la qualitat ara mateix és el camí. Ja fa dies que sabem que el tema del volum i la quantitat i la productivitat per la productivitat no és el camí. La diferenciació sí que ho és. El mercat cada vegada és més exigent i crec que amb aquest projecte que esteu engegant esteu anant pel camí que heu d'anar.
I per últim, doncs, esperonar-vos a seguir treballant amb tota aquesta il·lusió i sobretot, i una mica per donar visibilitat a això que estava dient, a participar molt proactivament en l'any que ve, com en la celebració del títol de Regió Mundial de la Gastronomia. Hi ha qui pregunta, però tan important és aquest títol? I jo sempre contesto el mateix, aquest títol serà tan important com vulguem que sigui, d'acord? És un títol, d'acord? Podem agafar el títol i quedar-nos-el i deixar-lo sobre de la taula, com aquells trofeus, els pongos aquells, o agafar aquest títol i vestir-lo de sentit i des del departament, i precisament ahir el conseller va estar en un fòrum i va fer un discurs en aquest sentit, jo crec que l'hem d'agafar com a una oportunitat, d'acord? El sector agroalimentari de Catalunya és el primer i nosaltres des que hem entrat a govern no ens cansem de dir-ho, però no ho hem de dir només nosaltres, ho heu de dir vosaltres i jo crec que cadascun dels sectors de l'agroalimentari de Catalunya té una oportunitat l'any que ve que crec que heu d'agafar, heu de comptar amb tots els actors i totes les eines que des del departament i altres entitats es posaran a la vostra disposició. Aquí teniu en Pep, que és un radical també de la regió i un radical de moltes coses relacionades amb la gastronomia, però jo crec que està absolutament motivat amb el tema de la regió i com en Pep, moltíssims professionals i nosaltres al departament també ho tenim ja interioritzat i jo us agrairia que us ho creieu també, que la carn de cavall es visibilitzi, de cavall de pirinenc català, es visibilitzi durant tot l'any. Busquem entre tots la manera que ho pugueu fer, de facilitar-vos aquest camí i de debò crec que pot ser una oportunitat per vosaltres, visibilitzar el projecte que presenteu avui i tot el projecte que porteu fent des de tots aquests anys que ja hem dit. I finalment dir-vos, evidentment, que és el que us acabo de dir, però reiterar-ho, que compteu amb nosaltres com a departament. Sé que no sempre som els millors vistos, però nosaltres comencem tota aquesta trajectòria amb la il·lusió de canviar una mica aquesta imatge que tenim, d'acord? Que jo crec que no ens ha ajudat gens tot el tema de la Covid, tot el tema de la desvinculació una mica amb la xarxa del departament a nivell territorial, que és un valor afegit del nostre departament, però jo crec que vosaltres que esteu a territori sou més conscients que ningú que la gent que està a les oficines, que la gent que està a les territorials, que us queden molt properes, doncs són gent que us vol ajudar i nosaltres hem d'ajudar la gent que us vol ajudar a que ho pugui fer. En aquest sentit sí que us vull dir que el tema de la simplificació administrativa està sobre de la taula i demà anem a Girona a parlar amb tots els caps d'oficina d'aquest tema. Ahir vaig estar a Tarragona, tenim la direcció de serveis amb aquesta carpeta com a prioritària. Des del Departament de Presidència també s'estan fent moltes feines, vull dir, no és una promesa, ara mateix ja és una tasca del dia a dia i també això, compteu amb nosaltres per assessorar-vos, també ens heu demanat molt l'assessorament més de proximitat, una mica vinculat a aquest tracte més proper amb les oficines, però també estem parlant amb IRTA i tots els centres de recerca que tenim a Catalunya de com podem apropar més els resultats de tota aquesta recerca de la que som pioners a nivell agroalimentari a les persones que esteu a territori i crec que aquí també tenim molta feina, aquí tenim també un valor afegit, tenim una secretària d'Alimentació i una directora general d'Agricultura que venen de l'IRTA, de manera que aquest pont i portar a la pràctica tot aquest coneixement amb aquesta circumstància, que ha sigut circumstancial, però crec que és una bona circumstància, perquè a més una és veterinària i l'altra és agrònoma, vull dir, cobrim un àmbit, queda més coses, però ja cobrim un àmbit molt ampli de tot el que és el coneixement i crec que elles sabran posar tota la imaginació necessària per crear aquests ponts. Però en aquest sentit també us demano, sisplau, que sigueu proactius i que ens feu arribar de dir, mira, si tenim aquesta oportunitat, voldríem tenir més assessorament sobre aquest tema, voldríem tenir més assessorament sobre el que sigui. I jo ja callo, però sí que us agraeixo l'atenció i aquí ens teniu. Moltes gràcies. Gràcies, Cristina. Ara demanarem, sisplau, que s'acosti l'Amadeu Rossell, que és el president del Consell Comarcal del Ripollès. Gràcies. Bé, jo més que res us vull donar la benvinguda, secretària, directora, delegat de govern, alcalde de Camprodon i veí meu també d'alcalde.
gràcies per venir. Al Ripollès estem contents que es puguin fer aquestes jornades, per tant, agraïm la vostra assistència, també direccions d'altres entitats relacionades amb el tema, per tant, benvinguts aquí al Ripollès i gràcies per venir. Bé, jo a part de donar-vos la benvinguda, us vull dir que he entrat en aquest món del cavall, del poltre, perquè soc alcalde de Llanars. I a Llanars he tingut la sort o la desgràcia de tenir 8 anys un regidor, que és en Joan, que si no tenies ganes de menjar poltre o d'entendre el poltre, doncs ell se n'ha cuidat que ho entengui molt bé. També amb en Xavier, que també, a part de ser delegat, doncs també és ramader. I això, doncs, què fa? Que ja no sigui una qüestió de ser correcte políticament, de dir, escolta'm, que això m'agrada, que això està molt bé, que ho hem de fer-ho, Però si ho vius des de dintre, llavors te'n dones compte que encara és més veritat. Si te'n dones compte de què participes en aquestes trobades que es fan al concurs de les eugues del Pirineu d'aquí que hem fet fa 15 dies, si vas a Espinavell, si quan t'aixeques cada dia obres a la finestra i veus els cavalls d'allà al Pedreguet d'en Joan a pasturar, doncs entens tota aquesta història. Entens que el poltre, que el cavall, que cuidar aquest producte és bàsic per nosaltres, com a Ripollès i també, jo penso, com en general. És un producte que té unes virtuts importants i, per tant, jo penso que les hem de defensar i les hem d'exportar i que la gent entengui que ens convé com a comarca, perquè és un producte, hi ha molts ramaders que treballen en aquest sector, i també un benefici per a la gent, perquè aquest producte té unes qualitats, com en Joan, jo sempre vaig a escoles a Barcelona a portar perquè té molt omega-3, que no sé què, que no sé quantos, i jo tot això ho he anat entenent, però ho he entès perquè ho he viscut. Per tant, gràcies, només us volia donar la benvinguda, però penseu que des del territori, des del Consell Comarcal, des dels ajuntaments, i nosaltres creiem en aquesta opció, en aquest producte, i que ens tindreu sempre, com deia la secretària, al costat, i per tant, des de les nostres posicions, el que puguem, doncs també ho recolzarem sempre. I per tant, la meva assistència aquí només era per donar el recolzament i per agrair també la visita en el Ripollès, aquesta comarca, que treballa tant aquest tema del bestiar. Gràcies, que tingueu bones jornades. Gràcies, senyor Rossell. I ara li demanarem perquè acabi aquesta presentació Marc Cuny, president de FECAPI. Bon dia a tots, benvinguts i benvingudes. Si no us importa, faré l'exposició, una miqueta d'explicació de lo que és FECAPI. La faré en castellà perquè tenim els companys de Fedreca, Raúl Rituerto. Bienvenidos, i faré l'exposició perquè ells també vagin entenent. Us faré una pequeña explicación de lo que es FECAPI y lo que hemos hecho durante estos años en la federación. FECAPI se formó en septiembre de 2007 con un presidente que lo tenemos aquí, que Joan, que si no lo echamos con él, que dice todavía estaría, desde 2007 hasta 2021, luego entré yo. Estuvo un montón de años, ha sido una persona que ha luchado por el caballo y sobre todo por la carne de caballo. El objetivo principal de FECAPI cuando empezamos era darle un reconocimiento a la raza que teníamos de caball pirinenc català dentro del Pirineo y del mundo del caballo. Creo que hoy, a día de hoy, en 2024, hemos conseguido que se le da un nombre a esta raza. Tenemos un libro genealógico ya bien llevado, nos queda trabajo por hacer, nos ha costado mucho y creo que ahora es el momento que tenemos que darle un empujón a la carne de caballo, a concienciar a la gente de las propiedades de la carne de caballo, que no pasa nada por consumirla, que fuera de nuestro territorio, tanto en Francia como en Italia, hay un gran consumo de esta carne y tiene muchas y muchas propiedades, ¿vale? Hemos estado luchando en las 7 comarcas que componemos FECAPI, ahora una más, porque lo que es la raza se ha ido extendiendo por el resto de Cataluña y hemos tenido que crear otra asociación fuera del Pirineo. Creo que hemos conseguido que llegue al mercado una carne de calidad. Hoy
lo podremos refrendar con este sello de carne 100% autóctona. Primero este sello se le dio al caballo gallego, si no recuerdo mal, y somos la segunda asociación que tiene este sello. Este sello nos ha costado como 4 o 5 años de lucha, tanto con Generalitat, con el Ministerio. Al final lo hemos conseguido. Este trabajo lo empezó Joan y Marta, y al final, pues bueno, hoy podemos decir que tenemos el sello de 100% carne autóctona. Creo que es una oportunidad que no se nos puede escapar, que hay que visualizar que hacemos las cosas bien y que la carne de caballo que nosotros criamos tiene que estar tanto en las carnicerías de todos los sitios como, que con esto lo hemos hablado muchas veces con Joan, en los colegios, para que los niños sepan ya desde bien pequeños que esta carne es sana, es buena y es ecológica. La mayoría de nosotros hacemos carne ecológica. Sabemos que esto tiene unas complicaciones extremas. Aparte, llevamos unos años que con el tema de la sequía se nos está encareciendo todo lo que es la comida de los animales, el cereal y todo, y estamos haciendo un esfuerzo para poder mantener esta calidad de carne. Y creo que desde las administraciones y todo se nos tendría que reconocer todo ese trabajo que estamos haciendo, tanto por la carne como en el tema de ayudas. Aquí tenemos una persona que es Raquel, que ha luchado porque en muchas ocasiones el caballo, cuando han salido ayudas tanto desde el Ministerio como desde Generalitat, siempre hemos sido un sector olvidado. Cuando ha habido ayudas por la sequía, ayudas para lo de Ucrania, todo esto, siempre en las propuestas que salían desde las administraciones, el caballo siempre ha estado fuera de esas ayudas. Ha habido gente que ha luchado porque estuviésemos. En ese sentido quiero dar gracias a la Generalitat, que al final, a base de picar piedra los que lo han hecho, se nos ha incluido en las ayudas, pero dentro de lo que es el Ministerio de Agricultura de Madrid nunca hemos conseguido que el caballo sea un animal que sea del primer pilar, como si dijésemos, que tuviésemos las mismas ayudas que los otros animales de producción cárnica. Por eso que creo que desde tanto de FECAPI como desde Federaca, ahora Javier todavía no ha llegado, me parece, ¿no? Llegará. Javier, lo conoceréis luego, es encargado de Federaca, como si es un secretario, un técnico. Unas personas, me parece que debe tener una foto en el Ministerio como persona non grata, de lo pesado que llega a ser, insistiendo en que tengamos siempre las ayudas y historias. Pero creo que desde Cataluña, si entendemos de Generalitat, entendemos que el cavall pirinenc català o cualquier raza de caballo que sea de producción cárnica es un bien muy preciado, una carne muy preciada. Creo que desde Cataluña podríamos ir y ayudar a que desde el Ministerio nos tuviesen en cuenta. La verdad es que somos un sector que muchas veces nos hemos sentido bastante olvidados, la verdad. Y bueno, esto más o menos es todo, no quiero insistir más, hacerme más pesado, ¿vale? Y ahora daría la palabra a Joan, que es un enamorado de la carne de caballo, y a Marta, que es la técnica de FECAPI.